La roseta, una au parcialment migratària, és l'espècie d'ànec més amenaçada de la Unió Europea. Per a evitar-ne la desaparició, un programa s'encarrega d'introduir-les en punts com la Marjal d'Almenara i velar per la seva bona adaptació. Esto es lo que llamamos una suelta blanda. En vez de liberarlos directamente, que siempre corres el riesgo de que se te vayan volando y no vuelvan, intentamos que estén aquí tranquilas y después de una semana, cuando abrimos la jaula, ellas se van despacito y es más fácil que se queden al sitio, que es lo que intentamos. Benvingudes i benvinguts. A la Marjal d'Almenara és un dia crucial per a un tipus d'ànec que està llest per a introduir-se en el seu medi. Traemos unas cercetas pardillas para ponerlas en la jaula de presuelta aquí en la Marjal de Almenara, porque es una especie que está en peligro de extinción en situación crítica y estamos haciendo un programa de cría en cautividad y vamos reintroduciendo pues, todos los ejemplares que nacen en el Centro de Recuperación de Fauna. Ja estamos aquí con la... Els voluntaris d'Acció Ecologista Agro participen en la salta que els permet conèixer esta vintena d'exemplars. Estic bastant emocionada perquè pensar que portem en una caixa l'ànec més amenaçat d'Europa és una responsabilitat gran, però molta il·lusió de que el projecte isca endavant. Per fi, el moment més esperat. Coneixem els protagonistes. Pues esto es una cerceta pardilla, se llama roseta por el color que tiene, un mármol así rosado. I també, sobretot, per l'antifàs oscur que tenen els ulls. Abans de soltar-los a la gàbia, l'equip comprova el número de l'anella i el sexe. Esta es una hembra y es C2. Las hembras tienen en el pico como una cuña verdosa en la base del pico. El macho no la tiene, el macho es todo el pico más negro. A banda del color del bec, els mascles tenen un tret característic. Estos es que son jóvenes, pero cuando ya están en edad de reproducirse, los machos tienen una crestita. Este no se le ve mucho, pero dentro de un mes se le verá. Y entonces él silba bajando la cabeza y enseñando la cresta de estas plumas de aquí. Les humanes solten els ànecs ràpidament. Són tan nerviosetes perquè han tingut molt poc de contacte amb humans, precisament per evitar que agafen confiança amb els humans i perquè el projecte vagi millor. El camí cap a la salta ja ha començat per a estos ànecs, però en queden més per alliberar. La Marjal té les condicions idònies per a estos ànecs. Desperta, cada cop la nit és més intensa. Solen estar sempre en el medi aquàtic, no necessiten una capa molt gran d'aigua, però sí que necessiten estar en el medi aquàtic. Tots els ànecs estan doblement identificats. En les potes tenen dues anelles, la primera és aquesta que es veu així, és una anella metàl·lica amb un codi alfanumèric que l'han de portar totes les aus anellades, i en l'altra pota porten una anella de lectura a distància per a identificar-les més fàcilment, i si una persona amb una càmera li fa una foto, ell llig l'anella i ja està identificada. Així serà com podran reconèixer-les quan viatgen. Otra característica de este pato, que también lo es de muchos, es que es migrador. La mayoría de estos ejemplares, cuando empieza un poquito el invierno, en noviembre o por ahí, suelen ir a Marruecos, Argelia, Túnez y pasan allí el invierno. Estos ànecs roseta encara són joves, però la pròxima primavera els veurem criant. Són gregaris, en hivern s'agrupen en bàndols i després ja en l'època de reproducció es veuen en parelles, encara que és la femella la que després es veu amb els pollets. Te puede dar todo por nada y te quiere dar. Els 20 exemplars ja estan a la gàbia de Presolta. Quin és el pas següent? Nos tenemos que ir todos para que se queden tranquilas, que puedan bañarse, que es lo que les gusta a ellas, y quedarse relajadas. Y cuando pase la semana abriremos y dejaremos abierta la parte que da al agua. Deixem els ànecs roseta en el seu tancat i tornem aleshores per a veure'ls volar per la Marjal d'Almenara. Ha passat una setmana des que els ànecs roseta foren introduïts en la gàbia de Presolta i hem tornat a la Marjal d'Almenara per a seguir amb el procés. Esta setmana ha sigut tranquil·leta. Nosaltres ens hem estat tornant i cada 2 dies
anàvem a la Roseta i els donàvem de menjar. Ho fem el més ràpid que podíem per no estressar-les i no improntar-les tampoc. Avui eixiran de la gàbia, però els voluntaris continuaran alimentant-los durant uns dies. Donar-los un poc de gra per alimentar-les i durant esta setmana, cada 2 dies, vindrem també a donar-los menjar per si volen tornar. A poc a poc, els ànecs seran autosuficients. En el seu estat natural mengen caragolets, insectes aquàtics i algunes llavors gra, sobretot. Un equip tècnic és l'encarregat d'executar el pas següent. Lo que vamos a hacer es proceder a la abertura de la puerta, de liberar las pardillas que durante una semana han estado aclimatándose y acostumbrándose al entorno. Per fi, eixe moment ha arribat. Els ànecs Roseta m'emprenen el vol per a descobrir la seva nova llar. Un procés clau des del naixement fins l'alliberament per a la conservació de l'espècie. Es súper importante la cría en cautividad y las liberaciones de especies protegidas, porque lo que hay que hacer es reforzar las poblaciones naturales que se ven mermadas por diferentes causas. Com la pèrdua de l'ecosistema on viuen els ànecs Roseta. Per mantenir aquests animals, per mantenir aquesta biodiversitat que nosaltres tenim, el que hem de fer és conservar i cuidar les nostres marxals. Si nosaltres no mantenim les nostres zones humides en un estat òptim pels nostres animals, ja podem fer repoblacions que no aclarirem res. Prenem nota. Cuidar l'ànec Roseta és cuidar la marjal, per a aquesta espècie i per a tantes altres aus que també l'habiten. M'encantes, m'agrada tant quan